En aquest videotutorial us mostrarem com fer una cerca avançada a través dels termes MESH de PubMed. MESH significa Medical Subject Headings, és a dir, encapçalaments de matèria en medicina. Es tracta d'un vocabulari tancat i jeràrquic que fa servir PubMed per indexar les matèries dels articles a la seva base de dades. Buscar a través de MESH és la manera més precisa de recuperar la informació més pertinent a la nostra pregunta. S'accedeix a través de l'enllaç a la part inferior dreta de la pàgina d'inici de PubMed. Abans de fer la cerca, hem hagut de preparar els termes en anglès. Per això podeu fer servir el traductor específic de termes mèdics de PubMed, anomenat DEX. En aquesta mateixa llista de reproducció de vídeos trobareu un tutorial al respecte. A la casella de cerca posarem el nostre terme de cerca i obtindrem el terme MESH amb la possibilitat de concretar mitjançant els encapçalaments. En aquest cas, Cancer Pain, li podríem afegir el subencapçalament Therapy. A continuació ja podem situar aquest element de la nostra pregunta al constructor de l'equació de búsqueda. Aquest botó, Add to Search Builder. I continuar amb el següent element. Per exemple, MESH ens indica que hi ha més d'un terme que conté aquest concepte d'acupuntura. Podem seleccionar un o diversos i afegir-los al constructor de cerca. Per defecte, ell ens posarà l'operador booleà AND, però nosaltres el podem modificar obrint la pestanyeta. Un cop finalitzada l'equació, podem llançar la cerca per obtenir els resultats. En el següent tutorial us mostrarem com gestionar els resultats a través dels filtres.